després tornar a gaudir del bon cinema, o sigui, de pel·lis que potser no han tingut els de la nostra generació i dels que són més petits, doncs l'oportunitat de veure-ho en pantalla gran i gaudir-ho en pantalla gran en un cinema com els d'abans. És com tornar a quan érem petits, veure les pel·lícules dels 80, tornar-ho a viure ara en pantalla gran. Amb l'esperit intacte, el fenomen encara una nova etapa amb la seva pròpia sala de projeccions. Els antics cinemes Nàpols s'han convertit en la seu d'aquest cicle que recupera des de pel·lícules clàssiques a llargmetratges de culte dels anys 80 i 90, films que van ser grans èxits de taquilla i que continuen esgotant entrades. Sí, queden molt poques, queden 26, ara vaig a la caixa corrents a veure si al tornar me'n queden, i és per Jurassic Park i per Terminator 2, dos grans pel·lícules. El Phenomen Experience en el cinema s'entén com un acte social i tot està pensat al detall, des de la decoració que recorda els antics grans cinemes fins a les cartelleres. Nosaltres fem una labor impressionant, jo crec, d'arqueologia cinematogràfica, buscant materials, i els fotocromos, els pòsters i tal són de l'època, i moltes vegades les còpies també, per tant, bueno, sembla una mica un museu, i el que intentem és trobar aquell punt mig entre cinema de barri i cinema contemporani amb les noves tecnologies. Regreso al futuro, ET, Els Goonies, Siete novias para siete hermanos, Aterriza como puedas, Taxi Driver, són una petita mostra de la programació d'aquest nou cinema que permet que molts espectadors tornin a la infància.